Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia a totes i a tots. Avui, en l'espai de Píndoles pel Valencià, volíem presentar-vos el projecte AINA. El projecte AINA és un projecte que el que serveix és per a aconseguir que les màquines ens puguen entendre en valencià i, per tant, que puguem tindre una comunicació fluida, normal, amb tot tipus de dispositius. Així tenim el projecte AINA.cat, tenim justament el web, el portal, on ja se'ns informa que si volem que les màquines ens entenguin quan els parlem en català i ens responguin en la nostra llengua, cal que primer l'aprenguin. Per tant, per això mateix, justament este projecte el que pretén és que construïm un corpus de milions i milions d'hores de veu en català de persones de tots els gèneres, edats, varietats dialectals i registres. Avui tractarem únicament la fase, diguem-ne, de poder enregistrar frases. Cliquem així, automàticament se'ns obrirà una finestra, les dues opcions que se'ns dona, de parlar, per tant, donar la nostra veu, o bé escoltar i ajudar a validar veus d'altres persones. El més interessant és que ens obrim un compte personal, de tal manera que això el que farà serà que ens doni l'opció d'anar acumulant frases i, per tant, anar donant-li més cos al nostre corpus personal de les frases introduïdes. I entraríem en la part de parla. Efectivament, així se'ns plantegen una sèrie de frases i nosaltres el que farem serà, senzillament, enregistrar-les. Llegim la frase, fred o pluja llarga farà quan l'aranya ens ve a visitar, i per tant el que farem serà pitjar el micròfon i fred o pluja llarga farà quan l'aranya ens ve a visitar. Van en grups de 5, en blocs de 5 frases, per tant, la segona, servei d'atenció integral per informar de les mesures econòmiques davant el coronavirus. Ja tenim la segona, el deute de les corporacions locals, situació i perspectives. Anem per la quarta, si Déu la ciutat no guarda, defensar-la és frenesí. I l'última, la cinquena, a poc fila la vella el floc. A la dreta tenim totes les frases que hem enregistrat i les podem escoltar una a una i, per tant, diguem-ne, decidir si les tenim bé o les volem tornar a enregistrar. Anem a fer la prova, fred o pluja llarga farà quan l'aranya ens ve a visitar. La primera ja la tenim i l'acceptem. La segona, servei d'atenció integral per informar de les mesures econòmiques davant el coronavirus. Següent, el deute de les corporacions locals, situació i perspectives. Correcte. Si Déu la ciutat no guarda, defensar-la és frenesí. I la cinquena, a poc fila la vella el floc. Molt bé, com que ja les tenim totes enregistrades i les hem revisades, ens pareixen acceptables, doncs, senzillament, hem de pensar que les màquines ens han d'entendre amb la nostra manera de parlar habitual, normal i corrent, no? Per tant, cada persona llegirà les frases que li proposa així el Common Voice, és a dir, la plataforma que recull les aportacions dels parlants, en aquest cas dels parlants del català, per a crear aquest corpus de frases, doncs ha de ser en la veu normal de la persona que parla, amb els nostres accents, amb la nostra manera de dir, etc, etc. Una volta estan ja revisades les frases, senzillament les enviem. Així, a la part inferior dreta tenim un botó per enviar i ja tenim les frases enviades. Per tant, se'ns apareixerà un altre bloc per si volem continuar enregistrant frases. Fins ací, aquesta primera fase del projecte AINA consistent a poder enregistrar frases per a crear aquest corpus dins del Common Voice. Pròximament ens haurem d'acostumar a comunicar-nos amb les màquines d'aquesta manera. Molt bé, doncs, fins ací, Píndoles pel Valencià. Salut! Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.